És molt important que aquest rendiment individual s'avalua. Molts dels que pensaven que volien recolzar-ho, doncs pensaven que es tractava de tractar amb els grups quan estan junts, quan els nois estaven a l'escola. Moltes vegades els professors els posaven en grups i el producte del grup era, per exemple, un informe que havien de fer, una redacció, o també un diorama, un diaporama, o un producte. Però algunes vegades, a l'experiència dels nens, hi havia un noi que ho feia en comptes de tots. I per tant, què vull dir amb això? Que no vam pensar que aquest aprenentatge cooperatiu funcionaria. Hem fet una recerca que demostra que aquest tipus de feina en grup no resulta en més aprenentatge pels estudiants, perquè no és necessàriament per tots els estudiants. D'aquesta manera vull dir que no necessàriament demostren tots el que estan aprenent. I vam determinar a través d'aquesta recerca que era necessari, si volíem que els estudiants aprenguessin més amb aquesta estructura cooperativa, doncs és el que havíem de fer. També vam investigar i vam veure que els estudiants necessitaven tenir un feedback de l'equip. Això ho anomenàvem team reward, una recompensa, però no era necessari que els equips tinguessin un premi, però sí que hi hagués aquest feedback. No és que només els estudiants doncs, feien un treball junts, és millor, està clar, que escoltar un professor de manera passiva, però si no hi ha feedback no hi ha tanta motivació per assegurar-nos que tots els membres de l'equip estan compromesos i estan treballant. Per exemple, vegem una classe en què, diguem que és una classe de matemàtiques, els nanos tenen 10 anys, per exemple, estan treballant per aprendre com fer problemes amb fraccions. Encara s'ensenyen, no?, les quebrades en castellà, les fraccions, segurament. Els estudiants estudien aquestes coses complexes. És un repte i és difícil per un altre estudiant dir «Tu no ho has fet bé, això». Has de treballar més dur sobre això. Però si estan en un equip en què l'èxit de l'equip depèn del fet que cada noi d'aquest grup aprengui la matèria perquè ho hauran d'ensenyar, hauran de demostrar cadascú individualment, això els dona el permís per dir no, has de treballar més fort, més dur. No pots acceptar que no ho pots, que no arribes, ho has d'aprendre, ho has de dominar. I per tant, els nanos tenen el permís d'exigir-se mútuament més esforços i més treball. En aquest sentit, tenen més satisfacció per fer-ho. Si no hi ha això, si no hi ha aquest feedback de l'equip de forma freqüent, no hi ha motivació per garantir que tothom està fent el millor que pot i està treballant durament. Per tant, he anat més enllà del que havia previst, potser. Bé, jo us demano quants de vostès són professors entre el públic. Molts de vostès són professors. La majoria veig que són professors. Segons la seva experiència, les seves escoles o instituts, utilitzeu l'aprenentatge cooperatiu? És una cosa comuna? Aixequin la mà si això és freqüent a les vostres escoles. Sovint, als Estats Units, i potser no aquí, espero que sí, sovint als Estats Units veiem el que anomenaríem group work, la feina en equip.
si la interdependència positiva no hi és, una vegada més, el grup no té motivació per garantir que tots els membres del grup estan treballant. Per tant, fem una distinció entre treball en grup. Els estudiants han de tenir èxit en aquest grup perquè el grup tingui èxit. És la verdader aprenentatge cooperatiu. He parlat de la motivació que hi ha en aquest aprenentatge cooperatiu. Quan celebrem l'èxit d'un equip, sovint ho fem amb coses molt simples, com per exemple fem un anunci de l'èxit d'aquest equip, ho diem a la classe. Hem desenvolupat formes de garantir que no només un equip pot tenir l'èxit, perquè això limita la quantitat de celebracions que tindrien lloc. Però, per exemple, si algun equip que té una nota del 90% sobre una avaluació o un assaig o una activitat, això doncs serà un èxit si tots els equips poden assolir aquest nivell. I si l'equip té un 80, doncs sobre 100, doncs estarà molt bé, serà excel·lent. Són formes molt fàcils per descriure el nivell d'èxit. Això ha tingut molt de poder en la nostra feina amb les escoles. Estic pensant en una escola mitjana als Estats Units per nanos que tenen 12-13 anys, doncs a primària, a l'ESO, teníem un projecte en matemàtiques en aquesta escola i en una classe la cosa més exitosa, més excitant que podien tenir era seure en unes pilotes d'aquestes de ioga i això era l'èxit. Doncs els professors tractaven de motivar els alumnes. En una altra classe tenia un animal i els equips que tenien èxit, doncs podien tenir aquests animals doncs asseguts al costat d'ells durant uns dies, per exemple. Això és el resultat que s'ha fet una bona feina. Això era la dinàmica, doncs, pels nanos per tenir el seu èxit i per la qual cosa estaven treballant i demostrar doncs l'èxit dels seus equips. Una de les coses molt importants que succeeixen en aquest aprenentatge cooperatiu efectiu és que els estudiants es donen explicacions sobre el que pensen i no només pel fet d'escoltar les explicacions que donen d'altres companys, sinó donant explicacions, articulant les seves idees, expressant-les i havent d'omplir els gaps, els buits, han de practicar també aquelles mancances que puguin tenir també. Aquest procés de parlar i d'escoltar alhora, doncs, engatja, motiva a fer la síntesi que els estudiants han de fer per processar i aprendre aquests continguts. Això és el fet de passar de l'aprenentatge passiu a l'aprenentatge actiu. Estava pensant en fer una simulació per comprometre-us, però és veritat que tenim l'streaming, però imagineu que us demano de fer això. Podríem fer un xat amb tres persones que siguin a prop i compartir amb els altres les raons que teníeu per venir aquí i fer una síntesi entre tots quatre. Quines eren les raons que us han fet venir? I jo volia pensar que penséssiu. Us demanaré en aquest sentit que estigueu preparats
per fer un informe al vostre equip. Una de les tècniques que hem après, que hem desenvolupat, com a part d'això, és el Random Reporter. Us donaré l'oportunitat de ser relators, de ser reporters, a l'atzar, i a l'atzar demanaré a un de vostès que sigui el reporter. No us anava a dir, escolliu vosaltres qui serà el reporter. Jo anava a escollir-ne un a l'atzar per ser el responsable de fer el report del vostre equip. Aquesta és la dinàmica que volem en l'equip. Volem que l'equip garanteixi que cada membre de l'equip està llest per fer un report, per fer un informe sobre el que han après. Hi ha una situació en què puc saber que ho he fet i d'altres casos en què les meves responsabilitats no les hauria assolit fins que el meu equip entengui aquests continguts. Una vegada més, ho vam anomenar Random Reporter, el reporter a l'atzar, i va funcionar molt bé. Si tenim temps, compartiré un altre truc que vam fer. És desenvolupar un cub de Rubik. En tot cas, això és el que ens ha arribat a la cabina de traducció. Una altra forma d'aprenentatge cooperatiu, utilitzem d'altres equips, equips de 4, és una xifra que està molt bé, ni massa ni massa poc, és el nivell de sofisticació que tenim. Tenint en compte que les classes no és divisible per 4, tenim equips de 5 que funcionen prou bé. Això ens permet treballar per parelles, amb dues parelles, o tenir discussions també, debats, que ens impliquen a tots i donen la possibilitat als estudiants de comprometre's i de parlar. A la nostra estructura, els estudiants no sempre venen a escola llestos per cooperar. A vegades se'ls ha de dir com ho han de fer, com han de procedir. I no volem passar el temps explicant cooperació. Tenim tantes coses que els nanos han d'estudiar i d'aprendre. I per tant vam desenvolupar una mena de mantra molt simple, un pòster a la paret que està a totes les classes i parla sobre les competències claus que estan implicades per ser un bon membre de l'equip i treballar bé. Els hem ensenyat l'escolta activa, vol dir que els hem ensenyat com donar un contacte, com reconèixer que estan escoltant, assentint o repetint el que el seu company d'equip ha dit, per exemple. És interessant veure fins a quin punt és difícil aquesta escolta activa. Expliquem als nanos com explicar les seves idees i els diem com has d'explicar aquesta resposta i elaborar-la, no només donar la resposta. Els expliquem que s'han d'assegurar que tothom participa, que han d'animar els seus companys d'equip i de continuar centrat en aquesta tasca i evitar que continuïn parlant del seu esport favorit. Hem parlat d'alguns productes també que els estudiants poden utilitzar com a base per celebrar un èxit. Us parlo d'un altre truc també per garantir o assegurar-nos que els estudiants estan motivats. Coneixeu el terme Think per Share? Us sona això?
us diu alguna cosa. És una forma de comprometre ràpidament els alumnes per parlar. El meu objectiu no és només de demanar que aixequin la mà i que parlin. Ensenyem als professors que si fan una pregunta han de donar suficientment temps per pensar i també han de poder articular la pregunta, compartir-ho amb tots després d'haver parlat amb el company del costat. En aquest sentit, aquestes eines poden comprometre, poden ajudar els professors a aprendre, a motivar els estudiants perquè siguin més actius. Utilitzem tècniques com aquesta per ajudar els professors. Comparteixo amb vostès alguns comentaris dels alumnes. Aquest el llegiré, està en anglès. M'encanta com fem matemàtiques. Abans jo era molt dolent en matemàtiques i ara sóc molt bo. Tinc més confiança i, per tant, m'agrada. M'encanta com ho fem amb l'equip i fem informes ara. M'encanten les tècniques que hem desenvolupat. Les altres són diferents. Un altre estudiant. Em diu, em costa llegir-ho. Això de l'equip ha estat molt bé perquè ho hem explicat, hem estat explicant. No sé si vostès ho poden veure a la pantalla. M'agradaria que féssim escolta activa. Això és d'un professor, per tant, el programa ha augmentat les expectatives que tenia també i penso que les expectatives que tenien els propis estudiants respecte d'ells mateixos, un altre professor, la meva classe està més compromesa amb matemàtiques i els alumnes disfruten parlar de matemàtiques. Una vegada més, les actituds han canviat, els sentiments són diferents i pot ser una transició molt ràpida. Això ho qualificaré una mica amb el vostre permís. En aquest estudi que vam fer a Anglaterra, els estudiants diuen maths, matemàtiques. Aquest estudi hi vam convidar les escoles perquè hi participessin. Normalment quan convidem a les escoles a participar en un programa, els hi demanem que votin si els agradaria canviar la manera en què estan ensenyant. En el cas dels estudis, rarament succeeix tan clarament. Els professors no estaven massa segurs del que tenien al seu voltant. Se'ls donaven materials als estudiants perquè poguessin fer activitats en grup i hi havia un coaching, un seguiment. I en 2 mesos estàvem implementant de forma efectiva aquest aprenentatge cooperatiu. El meu punt és que els professors poden tenir èxit sobre manera en un temps curt si se'ls dona un suport efectiu per canviar. Vam aprendre com podíem treballar amb els professors, escoltant el que els professors ens havien de dir quan vam començar, quan vam fer el nostre aprenentatge sobre recerca, tornem als anys 80, som molt grans. Quan vam començar treballant amb professors, hi havia aquest gran
coneixement de les recerques que havíem fet i volíem publicar aquesta recerca, però no només a les revistes, volíem fer marcar la diferència. I en aquest sentit vam començar amb tallers amb professors, els vam convidar a Baltimore, a la John Hopkins University, van venir per uns tallers de 3 dies meravellosos, ho van passar molt bé. I després, quan van tornar a les seves aules per ensenyar, van fer una revisió al cap d'uns mesos i vam dir, sí, ho volíem fer, una gran idea, creiem en això, però no ens podíem imaginar que seria tan difícil. I els vam dir, què us ajudaria? I van contestar, bé, hem de fer totes aquestes pràctiques amb aquest material, i vam dir, sí, d'acord, fem-ho i després us ho donem. I per tant vam elaborar els materials que havien demanat per fer-los les pràctiques més fàcils i també unes avaluacions individuals pels estudiants. Això és el que ens van demanar els professors. Vam donar-los materials, aquests tallers, i quan vam demanar als professors com s'ho feien amb això cooperatiu, doncs van dir, bé, ho hem intentat, però els altres professors de l'escola deien que fèiem massa soroll i per tant hem abandonat. D'altres deien, jo hi havia alumnes que no podien, que no s'entenien amb aquest equip, i vam abandonar i vam veure que hi havia, que es necessitava una cosa més enllà de la passió, es necessitaven competències, i vam començar a donar coaching pels professors. I aquest coaching, doncs, tenia a veure anar a l'escola, veure'ls com ensenyaven, donar-los el feedback, parlar amb ells, comprometre també els professors en grups de cooperació a les escoles, també permetre'ls que tinguessin l'oportunitat de parlar, de discutir entre ells amb el suport, amb l'ajuda d'aquests coaches. I vam començar a veure professors que podien mantenir i implementar aquest aprenentatge cooperatiu, i va estar molt bé. I vam anar en aquest programa. Si un professor a l'escola treballa de manera tan diferent, hi ha pressió per part dels col·legues per abandonar i fer les coses de manera més estàndard. I si volíem sostenir un canvi en aquest procés d'aprenentatge, era més efectiu que hi hagués el suport, la col·laboració de tota l'escola per aquest canvi, aquesta innovació. I era quelcom que va esdevenir molt important per sostenir aquests canvis de l'aprenentatge cooperatiu. També els volia parlar una mica del treball que hem fet a mesura que fèiem aquesta recerca i a mesura que publicàvem articles i aquestes coses. Teníem l'approach, l'enfocament també del director de l'escola. Teníem estudiants a la John Hopkins que fallaven, que fracassaven sempre. Tornem als anys 80. El 50% dels estudiants de les ciutats de Baltimore no aconseguien el batxillerat, la meitat dels estudiants, i abandonaven els estudis, abandonaven, es rendien perquè no hi veien cap possibilitat de tenir l'èxit a l'escola. I una escola va venir a veure'ns i ens van dir, volem crear èxit per vosaltres, success for all, aquesta escola, èxit per tot.
que faríeu per aconseguir l'èxit d'aquests nanos que no abandonin? I van parlar amb ells durant diversos mesos. Alguns van dir: hauríeu de canviar la cultura de la classe, el procés instructiu, anar cap a un procés cooperatiu. I també us hauríeu d'assegurar que els estudiants que començaven a caure tinguessin avantatges. També vam instaurar tutories, tutors, que els ajudessin. Learning to read se'ls va aprendre, se'ls va ensenyar a llegir. La lectura era molt important. Si els estudiants no podien llegir, no tindrien èxit a les escoles. I, per tant, l'objectiu era ensenyar-los a llegir correctament. Sabíem també que perquè tinguessin èxit, els estudiants havien d'estar a l'escola, havien d'anar a l'escola cada dia. I a Baltimore era una cosa comuna. A l'escola elemental, el nombre d'assistència és quan és més difícil. Era del 80% dels que estaven a primer de batxillerat o que acabaven l'ESO. I vam fer plans per garantir que la presència dels nanos a l'escola fos majoritària, fos massiva. Quan anaven a l'escola, doncs el que vam fer és comprometre, implicar els pares per garantir, per assegurar-nos que els problemes socials que tenien els pares no influenciaven negativament en els nanos. Hi havia nanos o pares que tenien por de l'escola i no ens donaven prou suport. D'altres pares no entenien per què havíem celebrat algunes coses amb els nanos, aquells èxits aconseguits. Per tant, era un programa molt complex que vam anomenar Success for All, l'èxit per tots, i vam començar l'escola a Baltimore. Era una cosa que es volia fer en aquest districte. I el 1987 vam començar en una escola i al mateix temps teníem una segona escola que era molt semblant. Hi havia dues escoles semblants que operarien aquest programa. I he de dir que en un any teníem estudiants que havien guanyat un any en 4 mesos. I això era en una escola que havia fracassat fins aleshores. Vam poder fer guanys, fer avenços molt importants en poc temps. Vam continuar aquest projecte, ho vam expandir a noves escoles en els 5 anys següents. Vam parlar amb aquests nanos que havien estat aquest projecte i vam veure que aquests estudiants, doncs, els estudiants que havien de repetir curs s'havia reduït de 2/3. Vam també veure que les avaluacions que les escoles donaven per mesurar els progressos, doncs, vam veure text sizes, això té sentit, una desviació de 3/4 en els resultats era molt significatiu. Aquests estudiants tenien pràcticament un any d'avantatge respecte dels estudiants que estaven en escoles semblants. El fet de quedar-se a l'escola o d'abandonar l'escola, doncs aquí hi havia la diferència. I els estudiants que havien estat en escoles pilot es van quedar a l'escola i ho van mesurar l'índex d'abandó. I a les escoles de Baltimore, doncs també això va esdevenir així. Hi ha un gran poder en fer el que podem fer utilitzant la recerca pels estudiants. Si les nostres escoles no utilitzen
les recerques que tenim i que estan disponibles per tots, aleshores no donarem als nostres estudiants el que es mereixen. Sovint succeeix que les escoles amb què treballem a Success for All votem i demanem que hi hagi un vot secret al personal i que votin si volen canviar cap a aquest Success for All o no. No diem el 100%, diem, parlem del 80%. I hem vist que alguns professors no estan llestos, però si l'escola sencera decideix de fer-ho, doncs ho fem, i ho fem per acord, i ho faran. En aquest sentit, amb aquest acord és un bon punt de partida. I hi ha escoles en què funciona a vegades tenir un professor que es mostra entusiasmat en fer això, per posar en marxa aquests canvis. Aleshores, això ajuda moltíssim. Quan treballem amb professors, comencem per un taller introductori que dura un dia. No ho fem més llarg, perquè cal provar-ho primer. I subministrem un material molt estructurat que permet als professors començar molt fàcilment. Pots ensenyar aquesta lliçó durant 10 minuts i implicar els alumnes en aquestes pràctiques en equip. Tindrem aquest objectiu, tothom sap quin ha de ser l'objectiu i com aconseguir l'èxit. I ho practiquem durant uns dies i al final d'aquest període hi ha una avaluació d'algun tipus i veiem si han aconseguit l'èxit o no. Alguns equips tindran més èxit que d'altres i és el començament de la discussió perquè hi ha feedback en aquest sentit. Quan aquest cicle comença és aquest procés de millora contínua. Els alumnes estan implicats en aquesta discussió al mateix temps que els professors i els professors tenen un equip de suport d'altres professors que continuen provant-ho i que ho faran cada vegada millor. Si els professors només estan en un procés col·laboratiu sense objectius i sense feedback, aleshores mai tindran la sensació d'aprendre, de millorar, perquè estaran simplement xerrant i xerrant. Però cal establir objectius, averiguar fins a quin punt has estat efectiu treballant de manera cooperativa o no, i n'hi haurà de més efectius que d'altres. Per tant, farem un taller i farem el seguiment de l'èxit i veient, observant el que està funcionant bé i el que no ho està fent tan bé. Qui pot venir a la meva classe i qui no ho pot fer? Per respondre a la seva pregunta, doncs assumim en una situació així que qualsevol pot anar a qualsevol classe. És un procés compartit i tothom n'aprèn. Hi ha escoles en què evidentment hi havia normes sindicals que ho impedien, però la veritat és que és molt més productiu si la gent ho pot compartir i fer preguntes. Si és un procés cooperatiu, és no per avaluar, és per aprendre. Hem tingut èxit els coaches, els entrenadors personals o escolars, també han de venir a les classes, són les expectatives que teníem quan hem començat en aquest procés. Els primers anys, donat que això es pot utilitzar a través dels diversos anys, quan són més petits, sovint hi ha activitats en partenariat, hi ha, quan els nanos comencen a llegir, doncs, o quan aprenen
les coses del sexe, doncs, per exemple, és una gran cosa que puguin treballar per parelles i està molt bé poder, doncs, apoyar, poder recolzar els nostres parells, les persones amb les quals treballem. Els nanos, doncs, aprenen a treballar conjuntament amb els seus petits col·legues i això forma part del currículum escolar. Com introduïm aquest aprenentatge cooperatiu, la gent hi pensa, però no ho fan. I com augmentem, com demanem a la gent que utilitzi de manera més efectiva aquest aprenentatge cooperatiu? Doncs bé, una de les palanques que cal utilitzar és perquè la gent vol canviar, perquè volen fer una cosa de manera diferent. Si estan molt contents amb el que estan fent, no faran esforços per canviar, perquè els canvis són difícils. Per tant, a vegades se'ls ha d'assistir, els hem d'ajudar a trobar una raó per canviar, i això és el lideratge a l'escola, aquesta inspiració dels col·legues que pot ajudar moltíssim, o també la pròpia reflexió, se'ls convida a pensar i dir fins a quin punt els teus alumnes o els meus alumnes estan aconseguint l'èxit. T'agradaria que tinguessin més èxit? Estàs veient l'èxit que voldries? A vegades els professors diuen, bé, hi ha un percentatge d'alumnes que estan motivats per tenir èxit, però d'altres estan, doncs, bloquejats. I en aquest sentit són estratègies que ens diu la recerca que poden fer una diferència, que cal utilitzar proves com a eines i dir, bé, hi ha investigacions que diuen que si fas això i allò podràs tenir o obtenir millors resultats i això és inspirador pels vostres estudiants. Aquí ve el lideratge i això pot augmentar les expectatives dels professors per ells i pels seus estudiants. Compartir les classes és una bona idea. Els models que compartim il·lustren, ens mostren les tècniques que volem fer. I nosaltres mateixos, doncs, som també exigents i meticulosos perquè no només volem augmentar els beneficis socials de l'aprenentatge cooperatiu, volem que els estudiants tinguin més èxit en els seus resultats. I això vol dir que els alumnes han de poder exigir aprendre dels altres, treballar juntament amb els altres i, per tant, volem veure aquest feedback i volem veure aquesta responsabilitat individual també. I aquestes qüestions, doncs, les recolzarem. Volem que aquests aspectes s'incloguin en aquest model. No volem només que els millors professors, doncs, estableixin això, sinó que ho puguin fer tots. Hi ha un problema a vegades amb aquest aprenentatge cooperatiu, perquè allí on hi ha rols, doncs, hi ha el líder i hi ha el relator. A vegades utilitzem estructures, canviem de rols al llarg d'una discussió, quan fan una redacció, per exemple, quan es discuteix un text. Hi ha algú que planteja una pregunta, hi ha algú que articula una resposta, hi ha un que està d'acord o en desacord amb una resposta i finalment un altre fa el resum. I per tant hi ha més d'un rol per ajudar els alumnes a entendre a quin punt estan tots implicats en això. Volem ajudar, volem ensenyar als alumnes a construir aquest relat, a poder estar d'acord o en desacord. A vegades els reptem una miqueta, els diem, no, estic veient que hi hagi, doncs, desaprovacions, veig que tothom està d'acord i com pot ser això? Els provoquem una mica. Quan fem
reports a l'atzar sobre redaccions en especial. Volem que els alumnes es preparin per una discussió d'alt nivell. Volem que siguin relators de gran qualitat per tot el grup. Els alumnes han de poder raonar les seves respostes i les referències d'un text també que suporten les respostes que estan donant. És important respondre adequadament sobre un text, però això pot ser una resposta de 80 punts, però respondre adequadament i amb molt de raonament, doncs aniràs al 90. Però està clar que s'ha de veure l'evidència, la prova del text que il·lustri aquesta resposta. Està clar que us puc dir que ensenyar els professors a fer-ho als Estats Units, no sé, a Europa o a Catalunya, però als Estats Units és molt difícil portar els alumnes a donar més de si. Ens agrada sovint o ens sembla suficient poder-li dir als alumnes ho has fet molt bé, ja està. I la resposta hauria de dir, bé, és un començament, però la propera vegada demana al teu equip que es preparin millor, potser amb algunes cites del text que il·lustrin les seves respostes, si és un feedback directe de l'estudiant cap a l'equip. No estic criticant els estudiants. Vull dir que, en aquest sentit, vull dir que l'alumne pot demanar, pot repreguntar al seu equip que l'ajudin a l'hora de respondre, encara que ell sigui el relator. Això és realment molt, molt transversal. Algunes vegades són els propis alumnes, a vegades, sovint, són els pares que diuen sovint que els seus nanos privilegiats doncs, no estan donant el màxim perquè han d'ajudar els més desfavorits. La recerca sobre això, hem fet molts estudis i hem vist que els alumnes que comencen a baix amb els que comencen a dalt de tot i els que estan al mig. I veiem els resultats per aquests grups separadament. I veiem que els alumnes que estan a dalt de tot tenen un millor nivell en el grup de comparació, veritat? I aquests són les nostres dades. Es pot documentar això. L'aprenentatge cooperatiu no els desfavoreix. Com a professor sabeu que quan ensenyes quelcom n'aprens molt més del que sabies abans i per tant hi ha valor fins i tot a l'hora de demanar als que se'n surten millor que agafin la perspectiva d'un altre, d'explicar-la d'una altra manera, d'explicar els seus coneixements d'una altra manera perquè tingui sentit pels altres. I com deia abans, doncs, els millors al principi acaben sent els millors al final també, per tant no els perjudica. Al contrari, els ajuda a ajudar a la seva vegada els altres. Com el professor crea els grups, no demanem als alumnes que seleccionin ells mateixos els seus grups, volem que siguin el més heterogenis possibles. Intentem barrejar els grups amb nanos més febles, amb d'altres mitjans i d'altres més forts o més brillants. Ho fem per una raó. Volem que els equips tinguin la mateixa oportunitat de tenir l'èxit, està clar. Igualtat d'oportunitats i, per tant, fem nivells, doncs, equips amb diversos nivells, per què no? I ens plantegem, per tant, doncs, això que vostè ha preguntat, què fem
amb aquests que tenen les bones notes, amb els millors estudiants. La tecnologia és una cosa fantàstica. Algun dia les escoles aprendran a utilitzar la tecnologia. No estic segur que ho facin bé, no hi ha la prova que la tecnologia ajuda al resultat dels alumnes. Aprendre a utilitzar la tecnologia és un objectiu fantàstic. És una cosa que fem tots a la nostra vida professional i els alumnes ho han d'aprendre. Però la tecnologia no és un element necessari, una eina necessària o indispensable per l'aprenentatge cooperatiu. Es pot utilitzar per aprendre com fer tecnologia, per ajudar els alumnes a assolir aquests objectius, està clar. La tecnologia s'utilitza com... És una bona eina per trobar informació, sens dubte. Penso que la tecnologia en una classe de cooperació, d'aprenentatge cooperatiu, és una eina més, com seria en qualsevol classe. Una assignació d'una redacció. Matemàtiques, hi ha tasques a fer, potser cal resoldre un problema. Bé, necessitaríem agafar un problema complex per mesurar les distàncies. Si vas en cotxe fins a, diguem, a Girona, per exemple. Bé, amb tren o amb cotxe, bé, les matemàtiques són oportunitats pels alumnes que pensin i discuteixin el que podríem fer amb matemàtiques. És tenir un repte. El professor haurà presentat un lloc, per exemple, els alumnes començaran parlant d'un determinat problema com a grup, desemboca en una resposta comuna de grup, després cada individu tracta una part del problema o d'un altre problema, assagen i demana ajuda als seus companys de grup, i tenim el Team Huddle, que és Team Mastery, que és quan el grup parla conjuntament i estan comprovant tots. Les dues tècniques s'utilitzarien fins que el grup ha dominat la tècnica. És el cicle d'instrucció. Hi ha una instrucció primera per part, un briefing per part del professor, hi ha l'estudi per part de l'equip, l'avaluació i la celebració o els premis, si ho han fet bé. Agafem una lliçó d'escriptura, de redacció. Per exemple, han d'escriure un argument, un guió, per respecte d'un text que han llegit. I per començar, el professor dona unes informacions que permetran de jutjar el text. És una mena d'encapçalament. Hi ha uns detalls i hi ha un resum que caldrà fer també. Un argument persuasiu, per exemple. Als alumnes se'ls demana que facin un brainstorming, que pensin, que reflexionin amb els membres de l'equip, com es decantaran, quines seran les seves idees al respecte, quins detalls hi poden afegir, com, per què començaran. Individualment escriuen un esborrany i després treballen en grup. Hi haurà un membre del grup que ho llegirà i doncs donarà resposta a un feedback respecte de la feina que han fet els seus companys. Potser això donarà lloc a unes noves idees i finalment un producte final. Hi ha moltes formes interessants de fer
una redacció que sigui puntuada pels altres alumnes, pels companys estudiants. Jo no sé si ho feu, però el batxillerat sovint tenen 140 alumnes, diu a la classe. Bé, no es pot llegir tot. Voleu que ells llegeixin molt i, per tant, estarà bé que ells es puntuïn els uns als altres. Hi ha també eines de puntuació massiva que s'estan desenvolupant també. Si les tres notes són més que la mitjana, doncs els alumnes ho passaran, si no, no. Jo penso que si comparteixen la seva feina amb els estudiants, diria que hi ha la funció del professor que és crítica per assegurar-se que l'aprenentatge està dirigit als objectius que es volen assolir, que són importants en aquesta classe. No penso que la funció del professor canviï tant. Jo penso que és el procés que utilitza el professor per assolir els seus resultats. Això és el que canvia en aquesta interacció. No és l'únic distribuïdor de saber. Jo no penso que això faci minvar la seva importància. La gent simplement doncs ve a una classe. Jo penso que si no hi ha la funció del professor, doncs això no funcionaria. El que passa és que està en un cicle molt més interactiu, ja no es tracta aquest format de lectura, de lector que feia el professor abans, especialment a la universitat i també a l'escola. Estic totalment d'acord que per canviar els professors necessiten canviar la lògica de les coses. El per què, això és lideratge. Hi ha algú que guiï, que ha de guiar el professor o l'escola. A vegades els professors pensen que estan operant en el buit, però en definitiva formen part d'un sistema, d'uns continguts curriculars i són ciutadans. Volia dir que estan formant els futurs ciutadans, aquests alumnes joves que es faran grans. I en aquest sentit, quan podem implicar els professors sobre les qüestions majors que requereixen el seu aprenentatge, el seu coneixement, quan les barreres arquitectòniques, poca cosa puc afegir. Es pot fer amb l'arquitectura que tingueu, està clar. Com es fa aquesta avaluació individual per crear aquesta documentació sobre l'aprenentatge? Bé, depèn d'on ens trobem en el cicle. El millor, doncs, és avaluar el producte que cada alumne fa o que fan els alumnes universitaris per demostrar el que han après. És la forma més fàcil, però està clar que els grups de lectura, d'aprenentatge de lectura, s'escullen els alumnes a l'atzar. Està clar que s'enregistren, es pren nota de les respostes de cada alumne, de cada estudiant, i després doncs els analitzem aquestes proves de la feina que han dut a terme. Hi ha moltíssimes formes de recollir aquestes proves de saber o d'aprenentatge que ens permet crear aquest producte de l'equip, aquesta celebració final.